Els restaurants d'Àsia demanen més peix viu que mai. I aquest peix prové d'un dels indrets més bells del planeta, el Triangle de Corall. El Triangle de Corall és una porció del mar del sud d'Àsia equivalent a la meitat dels Estats Units. Els esculls de corall es van convertir en una font d'aliment quan les aigües pròximes es van esgotar. Els peixos més desitjats són els grans depredadors acolorits de l'escull. El nostre desig insaciable de menjar aquestes delicadeses amenaça d'inclinar la fràgil balança de la natura cap al desastre. No sabem què implica perdre algun d'aquests components tan particulars de l'ecosistema. Només sabem que en altres ecosistemes hi ha hagut problemes i que sempre que burxem la natura hi sol haver problemes. A la costa est dels Estats Units trobem una mostra esglaiadora del que pot passar si alterem l'equilibri natural marí. A la badia de Chesapeake, cada cop és més present una plaga de proporcions bíbliques. Un habitant molt poc conegut de la badia, la Rhinoptera bonassus, s'hi ha multiplicat en gran manera. Pete Peterson, un científic de la zona que investigava l'increment de la població de Rhinoptera bonassus, es va adonar que el gràfic del seu augment de població era completament oposat al gràfic de la disminució de la població del seu predador principal, el tauró. Fins i tot científics seriosos diran que les estadístiques en certa manera són un reforç quan investigues. Però la veritat és que, si admires com han canviat les xifres dels taurons al llarg d'aquesta costa i com han canviat alhora les xifres de mantes, rajades i taurons més petits, no necessites cap estadística, et salta als ulls. Quan desapareixen els grans depredadors, quan se'n redueix tant el nombre, es produeixen uns efectes devastadors sobre l'ecosistema que poden provocar un efecte dòmino en aquest ecosistema. Trobem indicis d'aquesta repercussió arreu del món. A Terra Nova, la població de llagostes s'ha disparat. Amb la disminució del bacallà i d'altres peixos que viuen al fons, el que hem vist és un augment en altres espècies. En aquesta part de l'Atlàntic sempre hi ha hagut força llagostes, però ara és evident que n'hi ha moltes més. Així doncs, sembla una conclusió vàlida que el descens del bacallà i d'altres peixos depredadors ha propiciat un augment de les espècies que el bacallà menjava. Els pescadors aprofiten la bonança. La llagosta proporciona molts diners, però quant temps durarà això? Aquesta situació es dona a tot arreu on hem eliminat els peixos, fins a l'últim peix. En molts llocs, el que s'ha disparat són les gambes. Força gambes, força diners, però si les pesquem, què passarà? Al final, quan les gambes i les petxines també hagin desaparegut, tot es veurà reduït a un ecosistema molt simplificat, de fang i cucs. Les plagues de meduses augmenten. Les platges es converteixen en zones prohibides. Els nostres mars, que abans eren plens de grans peixos, ara s'omplen d'algues, plàncton i cucs. Estem perdent espècies. Això què significa pel que fa a nosaltres? Què significa pel que fa a la societat? Què significa pel que fa a la predictibilitat dels mars del món, que són el 70% del nostre planeta? La resposta és que, amb cada espècie que desapareix, erosionem alguna cosa, i a menys menjar, disminueix la qualitat de l'aigua i disminueix l'estabilitat del sistema. Segons dades de les Nacions Unides, el nombre d'espècies de peixos, la població dels quals ha caigut en picat, augmenta cada any. Worm i altres científics pronostiquen que, si continua la tendència actual,
Les poblacions dels peixos que ara mengem s'hauran desplomat a mitjans de segle. De tots els peixos i invertebrats que mengem, el peix i el marisc, l'any 2003 al voltant d'una tercera part estaven en un estat avançat d'extinció. En els últims 50 anys s'ha donat una tendència molt clara. Any rere any, cada cop més espècies s'han anat trobant en aquesta situació. I no cal fer cap estudi científic. Si esgotem una espècie rere l'altra, com que és un recurs limitat, arribarà un moment que s'acabarà si no tractem d'una altra manera aquest recurs mundial. Quan es fan extrapolacions, sempre es fan pensant que les coses continuaran igual. I jo diria que, pensant que les coses continuaran igual, la predicció que d'aquí uns 50 anys no tindrem peix, bàsicament, és correcta. En un moment en què la població humana es troba amb una gran pressió en terra ferma, que comencem a tenir problemes reals a causa de l'escalfament de la terra, que ens comencem a quedar sense menjar, resulta que hem malgastat un dels recursos més grans que teníem al món, els peixos. La cosa és així. Al llarg de diverses generacions, les persones hem pescat als mars de tot el món i hem menjat peix. Què pot fer la nostra generació per evitar que arribem a destruir el mar completament?